Exposició Edicions 62, de l'original al llibre. La Fundació d'Edicions 62, en ple franquisme, va ser un pas important en la recuperació de la llengua catalana com a eina de divulgació i de cultura. Es volia que la societat catalana pogués accedir, en la llengua pròpia, als mateixos continguts a què es podia accedir en qualsevol altre país occidental. Des de l'any 2015, la Biblioteca de Catalunya ha incorporat als seus fons la documentació relativa a la producció editorial del Grup 62, material produït entre les dècades de 1960 i principis dels 2000, tant per Edicions 62 com per Ediciones Península i altres segells editorials que s'hi van afegir, com Empúries, Muchnik, Diagonal. El voluminós conjunt ingressà en 26 palets, equivalents a vora 2.700 capses d'arxiu que ocupen uns 300 metres lineals de prestatgeria. La importància del fons documental, que l'exposició vol intentar transmetre, rau en la riquesa dels originals conservats, uns originals que exemplifiquen no només l'exercici intel·lectual de la creació assagística i literària, sinó també els mètodes de treball editorial. L'exposició es podrà visitar fins al 13 de gener de 2018 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya www.bnc.cat.